Jaume Santandreu i Sureda, Manacor, 1938, Can Gasà, Palma, 2025. Prevere, escriptor i activista social i polític. Fou ordenat el 1960. Missioner al Perú entre 1964 i 1969. Quan tornà a Mallorca, compaginà el sacerdoci amb activitats laborals a l'hostaleria. A partir del 1970, se dedicà al món de la marginació social i va promoure centres d'atenció a alcohòlics, emigrants, drogoaddictes, vagabunds i persones sense llar com Can Gasà, el darrer exemple. Abandonà el sacerdoci el 2010. Fou militant d'ERC a les Illes Balears. L'entrevistàrem per a la secció L'Esguard Lluent de la revista Portula, de Marratxí, el juny de 1999. Aquí teniu un extracte del seu pensament sobre algunes qüestions. Aquí no esperam reinsertar ningú. Som una família, fins un cert punt normal, que crida al metge quan és necessari, però que no consent convertir-se en guet. Fa molts anys que m'hi dedic al món de la marginació, però sempre ten la impressió que em cacur. Hi ha un Jaume Santandreu abans d'anar al Perú i un altre després, quan vaig tornar a Mallorca. El Perú va suposar per a mi obrir els ulls a una realitat meva i dels altres, que no anava en consonància amb tot allò que havia après o que havia posat en pràctica quan era rector a Sa Pobla i vaig deixar que aquell ambient em penetrés. Les institucions et preparen per a que el món de la marginació i la pobresa estiguin fets a la seva mida, i quan topes amb la realitat, te n'adones que no és així. No són ells que han d'adaptar-se a la mida de les nostres sabates, sinó que som nosaltres que hem de fer sabates a la seva mida. Al Perú també vaig descobrir que jo tampoc no en duia, de sabates. En tornar aquí, me vaig proposar no tornar a entrar en la gàbia de la qual me n'havia sortit i vaig començar per plantejar-me no haver de viure del que me pogués pagar Franco, però per poder fer això havia de guanyar-me la vida. Vaig a ser capellà obrer per poder saber si me podia guanyar la vida i estar en contacte amb la realitat. Jo no som un seguidor de l'Església, som un seguidor de Jesús de Natzaret. A mi el que em preocupa és saber si som a prop o lluny de l'Evangeli, no si som a prop o lluny de l'Església, perquè al cap i a la fi l'Església sols és un mitjà per arribar a Jesús de Natzaret. El dia del judici final la cosa estarà ben clara. Tenia fam i tenia fred i me donàreu de menjar i me tapàreu. Si jo amb tota la humilitat crec que som a prop de Jesús de Natzaret, que se'n vagin els altres, per què he d'anar-me'n això? Si oficialment avui ens diuen que 50.000 persones són benaventurades, si m'acosta qualsevol d'elles m'acostaré a l'Evangeli. Els pobres, els ho dic tot, ells em paguen l'entrada al cel. A mi m'és igual el que digui el papa o l'Església. El Secretariat de les Missions envia missioners a l'Àfrica i exigin que els africans ens admetin. I quan els africans venen aquí i surten al diari que a Cal Ardiaca hi ha 150 immigrants africans asseguts a terra, cap missioner va a veure'ls. Just que cada missioner, monja o capellà, s'endugués un africà a casa seva, ja no hi hauria cap problema a l'Ardiaca. Som el barram postís d'un cos que no és el meu, però també sé que aquest cos no menjaria sense aquest barram. Una vegada me varen dir que si m'assegués sota l'olivera de cort allò s'ompliria de pobres, i crec que ha estat un dels millors elogis que m'han fet mai, sobretot venint de qui venia. A mi m'agradaria que la pobresa no existís, però existeix de la mateixa manera que també m'agradaria que l'alcohòlic no fos un malalt crònic, però ho és. La solució és que ells des d'ells mateixos puguin ser persones i se puguin sentir persones, i per això no els podem imposar un model de societat que els ha rebutjat allà on ells no han trobat el seu lloc. Si parlam de reinserció, ens haurem de demanar on. Aquesta societat, que és una fàbrica de fer misèria i de competitivitat, ha escopit la persona marginada de tal manera que l'ha estavellada contra la paret i l'ha esmicolada. Ten clar que aquesta persona pot trobar el seu lloc en el món, però no en aquesta societat. No puc estar conforme amb una societat on el pa és per a aquell que pot comprar-lo i no per a aquell que el necessita.
Què pot oferir aquesta societat a un home, ja sigui pobre o ric? Pots comprar-te 10.000 pessetes de pa, llançar-lo a la mar i ningú no te pot dir res, de la mateixa manera que ningú no te demanarà d'on has tret els doblers. A mi, en nom de Déu, no m'han d'obligar a fer res, perquè en nom de Déu s'han fet guerres i s'ha mort gent. La passa més conscient i més definitiva ha estat la darrera, la meva integració dins Esquerra Republicana de Catalunya, primer en un sentit provocador, perquè en aquests moments dir aquí que ets d'esquerres, republicà i català és una provocació. Necessàriament he de ser d'esquerres perquè si visc en el clot de la misèria i no som d'esquerres, qui ho ha de ser? Som republicà dins la vida política i dins l'Església, i si volem un rei o un bisbe almenys. Que sigui per elecció, i català ho som per nissaga, perquè crec en les arrels. Des del moment que la lluna plena influeix a l'hora d'empaltar un ametler, inevitablement també ha d'influenciar-me a mi. La poesia és un gènere literari que per a un que és hipersensible, com jo mateix, te dona un camí molt directe cap a l'expressió. La poesia té una gran capacitat de síntesi per cercar la bellesa i la sorpresa. Un poema sempre és despullar-te una mica tu mateix. Per a mi escriure és una manera més d'estimar. Pobre no ho som, ten aquesta desgràcia. Som l'home més ric de Mallorca.